Bueno, boas tardes. Vamos xa directamente ca mesa que nos toca agora, donde os diferentes expertos e representantes das linguas falarán sobre os artigos 12 e 13 da Carta, que ten que ver cas linguas oficiais nas actividades e servicios culturais e na vida económica e social. Non vou presentar os ponentes, porque creo que xa interviron todos, e ademais tedes os seus currículums impresos. Vamos a seguir a orde que temos no programa de intervención dos ponentes. Vamos a intentar cumprir cos tempos para, aínda que supostamente xa van a ser corridas as dúas intervencións que hai pola tarde, a seguinte mesa, deixar 5 minutos de cortesía, ademais de uns 10-12 minutos para o debate. Entón, sin máis preámbulo, vamos a dar a palabra a Xavier Lamuela para que nos fale da cuestión do aranés. Grazas. Entón, como preparei unha cousa moi sistemática, entón vou saltar unha serie de cousas. O esquema de presentar os compromisos, entón facer algún comentario e despois pasar a unha síntese, despois mais esta vez vou saltar cousas porque senón non vou entrar no tempo. E agora paso ao aranés, porque parecíame que as aclaracións do inicio eran mellor nunha lingua máis comprensível aquí. O primer compromès qu'ère promoure a expresión e as iniciatives pròpies das lengües regionals o minoritàries e afavorir els diversos mitjans d'accés às obres produïdes. El comitat d'experts lo considera com parcialment complit e comentaris que poden estar interessants. Segons el quatau rapport periòdic que el Consell Generau d'Aran ha organitzat concursos literaris a tots els nivells, també ha mantingut una assignació entre els llibres en aranès, en les escoles i en les biblioteques. La Biblioteca Pública de Viella d'Auric l'espai cultural Aran-Occitània en 2013. Tothom no hi ha informació sobre les activitats en domenis diferents del literari. Bé, jo cau res més. L'informe de política lingüística de 2015 de la Generalitat de Catalunya dà informació sobre les activitats culturals promogudes pel Consell Generau d'Aran. Després hi ha una iniciativa interessant, per exemple, aquesta elaboració de quatau rapport del comitè d'experts. S'ha lançat una iniciativa Castanyacat de promoció de l'usatge de català i de l'occità en la producció musical, amb programes en Lleida TV i un concert anual. Això és una iniciativa que pot ser interessant i que mostra que, en general, hi ha iniciatives en camp cultural que són prou satisfacents. Segons el quatau rapport periòdic de 2011, ençà era mostra de cinema occità just títol les produccions en català per poder arribar l'esdeveniment a tot Catalunya. El Consell Generau d'Aran organitza el 12è Seminari Occitano-Català on se presenta un diccionari català-occità, activitats també d'hora de la Val d'Aran. Més, comentari, no existeix un programa. En general, manca una programació prou sistemàtica de les activitats de política cultural. No existeix un programa de traducció d'obres occitanes en català o en espanyol, que sembla la condició necessària per considerar compromès com complit. Tothom hi ha iniciatives privades de traducció i de producció d'antologies,
se pot veure la referència de la bibliografia occitana que difon el Centre de Documentació de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, que també mostra un panorama prou satisfacent de l'edició en aranès. Això és en la documentació que hi ha en la pàgina web del fòrum. A la vegada són informacions que podeu recollir. I ara salto un poc. Hi ha des activitats culturals, hi ha causes que no sean, ja ho he dit, en aspectes no d'iniciatives concretes, més en aspectes que impliquen l'usatge o la preparació d'elements de sostén de la llengua de l'aranès, en aquest cas de l'occitan d'Aran, en activitats que sean en altres llengües. Tipe de vetllar perquè els organismes encarregats d'emprendre o de sostir diverses formes d'activitats culturals integren en una mesura adequada la coneixença i la pràctica de les llengües de les cultures regionals o minoritàries en les operacions on han la iniciativa o ballen el son suport. Hi ha 3 compromisos que l'ajut EF, on no se ve arrenc, no se ve que és que arrenc. El meu comentari, i no sembla que hi hagi la cultura, la concepció de prendre iniciatives d'intervenció cultural de les activitats concebudes específicament entre la promoció del català o de l'occitan. Quan se tracta de català o de l'occitan, se pensa que hi ha causes. Quan se tracta d'iniciatives més amples, a la vegada no se pensa d'arrenc que hi hagi l'occitan equitaments català també. Això ens va en general dar un panorama de les iniciatives de tipus cultural que són en general força positives. Hi ha també el compromís de crear o promoure i finançar servicis de traducció i de recerca terminològica a l'avantguarda del propòsit, principalment de mantenir i de desenvolupar en cada llengua regional o minoritària una terminologia administrativa, comercial, econòmica, social, tecnològica o jurídica vienta. La vegada comunitat d'experts mos dit que, segons la informació complementària recebuda per les autoritats catalanes, un decret de 2014 de l'Institut d'Estudis Aranès i caràcter d'Acadèmia d'Autoritat Lingüística de l'Aranès. Comtau també serà responsable de la recerca terminològica. El Centre de Terminologia de la Llengua Catalana, TERMCAT, també promou el desenvolupament i la difusió dels nous mots tecnològics. El comitat d'experts celebra aquest progrés i demora més informació sobre l'Institut d'Estudis Aranesi en rapport que ven. Bé, així hi ha un comentari, un senyal dur. L'Institut d'Estudis Aranesi no reconeix l'autoritat del Congrés Permanent de la Llengua Occitana, la institució occitana responsable de la norma lingüística que reuneix el nivell més nou de consens i de suport de les autoritats i dels ciutadans occitans francesos, hagués comprometre l'eficacitat tècnica de l'Institut d'Estudis Aranesi i les possibilitats de col·laboració transfronterera de les autoritats catalanes i araneses. La veig així, qui coneix els aspectes tècnics d'aquest procés de formació de l'Institut d'Estudis Aranesi sap que hi ha un error de política lingüística seriós. Per altres aspectes de política cultural, els resultats són propositius. No discutisc més aquests aspectes i passi a l'article 13. L'article 13 és un article en so que tany a la Val d'Aran, en so que concerneix a la Val d'Aran, d'incompliment general. A la vegada no hi ha gaire comentaris perquè no hi ha res. Hi ha una, en realitat, el comitat d'experts considera, perquè ja era llei d'Aran, que hauria de desplegar una política lingüística seriosa.
més per costat de la política socioeconòmica, les activitats socioeconòmiques no sé arren. Alavetz, les avaluacions dels experts, de comunitat d'experts, són tots temps que no han informació. No han informació perquè no les han dat una informació que no existís. I a tau de fàcil. La veig juta poc, no hi ha informacions en general. Hi ha un cas que pot ser exemplar d'aquesta situació i el cas de l'usatge en atenció sanitària. I a causa que ho hem vist també quan parlàvem de l'administració, perquè quan ell era sanitat que depèn de la regió autònoma i pública també, o de l'Estat, en aquest cas el compromès era de vetllar perquè els equipaments socials com els hospitals, els locals de retirats, residències, etc., puguen oferir una assistència en la llengua dels pacients. Segons el quatau rapport periòdic, era senyalització de l'Hospital d'Arana i en aranès, era senyalització O, sí. Aquest hospital emplega també formularis en aranès. Tothom, no hi ha cap informació relativa a si el personal sanitari parla aranès i si d'autres servicis socials l'empleguen. La comunitat d'experts no hi ha en situació de formular una conclusió sobre el compliment d'aquest compromès. Comentari. El Servici Aranès de Benestar i Salut, en la pàgina del Consell General d'Aran, no val l'opció de llengua presentat en català, en general en la llengua de la regió. Si guardam les informacions sobre l'ús de l'aranès, vedem que l'ús de l'aranès en la sanitat és no significatiu. De les dades de l'enquesta, no hi ha prou gent que diu que emplega l'aranès solet com perquè se pugui comptar. Aranès i català o espanyol, que hi ha una causa prou barrejada, hi ha uns 630 persones sus 8.000, 7,45%. La veig, podem passar directament a la síntesi. Al respecte d'un A, hi ha promoció sensible de la producció cultural en occitan. D'un B, no existeix un programa de traducció d'obres occitanes en català o en espanyol. Un C, hi ha activitat limitada de traducció d'obres literàries en aranès, més sense programació. Manca la sensibilitat necessària per complir els compromisos, respecte d'un D, E i F. I al respecte d'un G, s'ha treball d'amassar les obres produïdes en occitan. Al respecte d'un H, no s'ha, d'una manera sistemàtica i significativa, el treball d'elaboració de la llengua i de producció terminològica. Hi ha el problema de l'Institut d'Estudis Aranesi que he dit. Al respecte de d'ús, en Catalunya existeix activitats culturals relatives a l'occitan, l'estat espanyol no hi ha res. Al respecte de tres, les autoritats catalanes en caucarren en estar present l'occitan en activitats realitzades en l'estranger, l'estat espanyol no hi ha res. Comentaris relatius a l'article 12. Als nivells local, aranès i regional català hi ha força iniciatives positives en domeni cultural, més sense l'organització d'una política cultural de conjunt. En domeni de l'elaboració lingüística, la política erronea de blocar la col·laboració amb les institucions franceses és desastrosa en la situació d'una llengua que és un domeni important de l'altre costat de la frontera. Síntesi relativa a l'article 13. Al respecte de tots els compromisos comprenuts en l'article 13, no existeix cap indici que les autoritats catalanes i araneses se n'ocupen de les activitats socioeconòmiques. Comentari general relatiu a l'article 13. No hi ha una aplicació de la llei de l'occitan aranès en Aran en aquest domeni. El rapport de política lingüística de la Generalitat de Catalunya només té 60.000 euros, no hi
gran causa, transferida a Consell Generau d'Aran, entra el desplegament de la llei, més en la part referida a l'occitan de l'informe de la Generalitat no figura cap d'activitat de promoció d'aquesta llengua en domini socioeconòmic. I un comentari final. Hi ha un contrast manifest entre una política cultural no organitzada més activa i la política relativa al domini socioeconòmic que idea inexistente i que obeix una concepció folclòrica de la llengua occitana que porta a una política lingüística que ignora els drets dels ciutadans a participar a l'activitat social en tot emplegar la seva llengua. I això era la meva intervenció. Gràcies. Moitas gracias. Pasamos á seguinte intervención, que será de Xavier Vila Moreno sobre o catalán en Cataluña. Moltes gràcies. Jo parlaré també dels dos articles. Aquests dos articles reflecteixen molt bé una constant que hem anat veient al llarg d'aquests 2 dies. Hi ha una diferència molt significativa entre el compliment de la Carta respecte segons qui és el responsable de les actuacions i el responsable de les competències. Allà on hi ha més competències del govern català hi ha més compliment, allà on hi ha menys competències del govern català i més competències de l'estat central hi ha menys compliment. Per tant, veurem clarament aquesta dinàmica. En aquest sentit, i començo ja amb la revisió del primer article, l'article 12, en què ja es basen les competències de cultura que estan transferides en principi en competències exclusives. De forma global, pel que fa al territori de Catalunya, hi ha un compliment, es pot dir, global dels objectius. De fet, si donem un cop d'ull el que és el Departament de Cultura, veiem com el Departament de Cultura té una línia de prioritats, on hi ha una sèrie d'institucions. Hi ha l'Institut Català de les Empreses Culturals, l'Institut Ramon Llull, l'Institut de les Lletres Catalanes, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, el Consell Nacional per la Cultura i les Arts, el Consorci per la Normalització Lingüística. De fet, política lingüística està integrada dins del Departament de Cultura, etcètera, etcètera, etcètera. Tot el departament es pot dir que treballa des d'una concepció plurilingüe que té el català com a llengua pròpia de Catalunya, en aquest cas l'occità aranès com la llengua pròpia de la Vall d'Aran, i per tant entenc que l'estructura i el desenvolupament de l'activitat del departament acompleix els mínims de la Carta. Hi ha subvencions per la creació d'obres literàries en llengua catalana, traducció al català d'obres literàries en altres llengües, hi ha suport a la recerca sobre moviments, obres, crítiques literàries, etcètera, etcètera, per publicacions digitals, activitats de promoció i difusió de la literatura, edició d'obres literàries d'especial interès cultural en català i en occità. Per tant, en tot cas, el que es pot fer molt legítimament és discrepar profundament, si es vol, sobre les prioritats, però hi ha una activitat considerable en aquesta àrea. En tot cas, el gran problema del Departament de Cultura seria l'infrafinançament degut a diverses causes. És un infrafinançament que és crònic i que fa que normalment el pes del Departament de Cultura sobre el total dels pressupostos de la Generalitat se situï entre un 0,5 i un 0,8% del pressupost general, cosa que el posa molt lluny del pressupost del pes que tenen en països avançats, França, Alemanya, el Regne Unit, on es pot situar cap al 2%. Aquest infrafinançament es va agreujar durant els períodes més durs de la crisi i encara no ha aconseguit els nivells de l'any 2011. Encara està un 30% per sota del que hi havia l'any 2011. El sector cultural, en tot cas, és un sector amb forta vitalitat a Catalunya. Per exemple, Catalunya és una potència editorial i això té repercussions bàsicament positives, però també algunes de negatives pel que fa, per exemple, al món del llibre, que té una facturació considerable i que, en tot cas, presenta llacunes i àrees molt més ben dotades. Llibres infantils, per exemple, en algun treball es pot dir que s'ha arribat a la plena normalitat, en canvi, en produccions per adolescents o en assaig
o en obres de divulgació científica s'està a una distància còsmica de la normalitat. Però, en tot cas, hi ha activitat considerable. Ja existeix, pel que fa a la terminologia, hi ha el Termcat, que ja s'ha esmentat, es dona suport també a l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha una àrea de conflicte periòdic i sistemàtic no resolt en el món de la cultura, que és el problema del català en el món del cinema. S'han seguit tota una sèrie d'iniciatives, de línies de treball. Crec que és un cas interessant a l'hora d'estudiar-lo en una perspectiva de política lingüística comparada, perquè s'ha intentat el suport al doblatge i a la subtitulació. És a dir, hi ha suport al doblatge i a la subtitulació, hi ha festivals, hi ha col·laboració amb plataformes digitals perquè hi hagi subtitulació en les televisions i hi ha resultats. 55 llargmetratges estrenats en català, 20 de doblats, 26 de subtitulats i 9 de doblats i subtitulats. I l'any 2015, i el 2015, per exemple, hi va haver 500.000 de persones que van anar a veure pel·lícules de cinema en català, o hi ha hagut un acord, per exemple, amb Canal Plus, que permet veure uns centenars de pel·lícules i sèries doblades subtitulades en aquest canal. Tanmateix, l'impacte és molt reduït. Si parlem de cinema, el 2,4% dels espectadors que van anar a veure una pel·lícula l'any 2015 ho van fer en català. Per tant, s'ha de dir que s'han intentat diverses vies. S'ha intentat la via legislativa, de dir, farem una llei amb quotes i es castigarà els que no ho compleixin. S'ha seguit el que se n'ha dit una via d'un acord de cavallers, dic entre cometes perquè és el que es va dir. S'ha anat per la via impositiva de recaptar més diners amb el que se'n va dir el cèntim audiovisual. S'ha intentat també la via de l'activisme i el cert és que no s'ha trobat una solució real. Les mancances d'aquest aspecte, i de fet és un tema candent, que planteja, per exemple, un problema de decisió. Què s'ha de fer? S'ha d'invertir en subtitulació, per tant, de pel·lícules estrangeres, s'ha d'invertir en doblatge, per tant, de pel·lícules estrangeres, doblatge costa més, subtitulació costa menys, o s'ha d'invertir en creació de pel·lícules pròpies, en principi en llengua catalana. Aquí hi ha un debat que, de fet, jo crec que només es pot trencar per la via de l'increment dels recursos. I l'única via d'aconseguir més recursos és, de fet, en el món en què ens movem, sembla ser que és modificar la legislació sobre la inversió que fan les televisions privades en cinema, igual com hi ha quotes per la producció europea, igual com hi ha quotes per tantes i tantes coses. Sembla que és l'única via en què hi pot haver una transformació significativa dels ingressos que arriben al món del cinema. Bé, en tot cas, tot això voldria dir que l'article 12.1, Cultura a Catalunya, quedaria complert. En canvi, si mirem el 12.2, la situació és radicalment diferent. La presència o l'oferta o l'activitat dels serveis culturals en català a la resta de l'Estat és molt minsa. Parlàvem de televisió i la presència de productes en català a la televisió fora de Catalunya és molt, molt minsa. La literatura, i aquí hi ha tot un terreny que caldria discutir des de molts aspectes, però cito ara una situació que es repeteix infinitat de vegades. La literatura catalana traduïda al castellà no genera cap interès. Això és citació d'un article a Espanya, i això ho diu un autor al qual l'acaben de traduir a l'anglès o al qual l'han traduït a l'alemany o l'han traduït a l'italià. Crec que aquí hi ha alguna cosa que s'hauria de reflexionar conjuntament, perquè no té gaire sentit que dues literatures o dos mons literaris visquin una esquena a l'altra, o almenys un a esquena de l'altra. Les obres de teatre catalanes van normalment doblades i hi ha escassíssima presència, per exemple, de música. Fins i tot hi ha conflictes a vegades causats per la presència d'alguna música en català en mitjans hispanòfons. Per tant, des del punt de vista de la carta, es podria dir que el 12.2 no es compleix perquè hi ha molt poca presència fora dels territoris on es parla habitualment, i pel que fa al 12.3 em remeto al que ja vaig explicar. Hi ha l'Institut Ramon Llull, que en tot cas és qui porta el pes de la presència de la cultura catalana a l'estranger. Vaig comentar-ho, per tant no continuaré per aquí.
Si saltem a l'article 13, les activitats econòmiques i socials, aquí les responsabilitats dins de Catalunya mateix ja no es limiten només, les competències no són només exclusivament de la Generalitat, hi ha competències molt més compartides. Afortunadament, grosso modo, la legislació actual a Catalunya ja ha deixat l'estadi de la prohibició i l'exclusió explícita i des d'aquest sentit alguns apartats de la Carta es compleixen, per exemple, el 13, excloure de llur legislació tota disposició que prohibeixi o limiti sense raons justificables el recurs a llengües regionals o minoritàries. Majoritàriament les exclusions explícites del català han desaparegut i, de fet, és constatable que hi ha avenços en diverses àrees. Ho faré amb 5 apartats. Hi ha, per exemple, pel que fa a informació en línia, doncs 9 de les 10 webs més consultades a Catalunya disposen de versió en català. O la imatge pública, el paisatge lingüístic a Catalunya, i això depèn de la legislació catalana, té una presència molt significativa al català. L'atenció telefònica té un nombre significatiu d'empreses que tenen alguns serveis de televisió en català. L'atenció cara a cara, hi ha un nombre significatiu d'empreses que tenen alguns serveis d'atenció en català. Però, per tant, hi ha activitats, hi ha algunes activitats de promoció. Ara bé, el cert és que hi ha infinites dificultats quotidianes pel que fa a aquest tipus pel que fa a aquest món. Poso exemples. Una gran empresa, una gran multinacional com la SEAT, té les seves pàgines web amb no sé quantes llengües, incloent-hi el lituà, l'eslovè, el letó o les diferents llengües de Suïssa, i en canvi, tot i tenir la seu a Barcelona, no ha trobat el moment de fer la pàgina web en català. Probablement perquè fer la pàgina web en català és optatiu i fer la pàgina web en lituà és obligatori. Però, esclar, això no depèn de la Generalitat de Catalunya. O, per exemple, empreses virtuals com TripAdvisor, que, tot i tenir un nombre molt significatiu d'usuaris a Catalunya que pengen comentaris en català, els esborra sistemàticament. I per què? Doncs l'explicació és que només es pot fer servir aquesta plataforma si es fa amb llengües molt més grosses. Mentida. És si es fa amb llengües que tenen un suport de l'Estat al darrere, perquè hi ha llengües molt més petites utilitzades. No hi ha hagut manera de fer-ho entendre, això. La mentalitat aquesta de llengua i estat, o en tot cas, si voleu, el fet que la legislació obliga segons què, sembla que condueix les empreses a comportar-se d'una manera. L'atenció telefònica, per exemple, tot sovint es redueix a la fase de captació per telèfon. Això les grans empreses telefòniques ho tenen molt habitual. Si vols contractar el servei, te tenen en català, un cop has contractat el servei i se t'ha espatllat el mòbil, intentes contactar-hi i et diuen, t'atendrem en castellà. I dius, m'has pres el pèl. L'atenció cara a cara hi ha un nombre molt significatiu d'empreses que continuen sense atenció al català i si parlo ja d'aspectes com l'etiquetatge, el 90% dels productes a Catalunya no tenen etiquetatge en català. De fet, segons la llei del Codi del Consum, serien il·legals. Com que la llei aquesta ha estat recorreguda al Tribunal Constitucional, doncs està en un llim. Dono algunes mostres ara quotidianes de dificultats. L'any 2015, una aturada reusenca és vexada en un curs subvencionat per la Generalitat quan demana que li facin el curs en català. El 29/6/2016 expulsen un home d'una oficina de correus de Barcelona per haver demanat que hi hagués postals de felicitació, felicitats en català. Ho demana i li diuen fora d'aquí. Entro en el món de la sanitat perquè és realment important. Tenim diversos casos com, per exemple, una metgessa de Sant Joan d'Espí que arriba a amenaçar de denunciar una pacient que li parlen en català. Un metge del CAP de Torelló que quan el pacient li intenta parlar en català li diu «Hombre, aquí se habla en español porque estamos en España, ¿no?» Només sentir-li dir «Bon dia». Expulsen un ciutadà del CAP de Drassanes per demanar que l'atenguin en català. Socorristes, per exemple, nosaltres sabeu que tenim molta platja i es contracten socorristes. Doncs hi ha hagut casos, és habitual que no entenguin el català, hi ha hagut casos seriosos de problemes, en aquest cas, de salut pública. Hi ha un cas molt particular, que és l'aeroport, on l'aeroport del Prat té una situació molt particular, hi ha cues immenses, no hi ha prou personal i a sobre el personal que hi ha no entén el català. Però no entén el català implica que exigeix que se li parli en castellà
s'han fet perdre vols, el cas ha arribat fins i tot al Parlament Europeu, un professor universitari que va perdre un vol perquè es va negar a seguir les ordres de la policia, de la Guàrdia Civil, que li deia que parlés en català. O puc explicar el cas més divertit que conec, és una estudiant de filologia a la qual un agent de la Policia Nacional la va intentar convèncer, retenint-la durant una hora, 3/4 d'hora, la va intentar convèncer que no podia parlar en català perquè venís a este país a imponer vuestra lengua, això és literal, i el català no és una llengua. Ja és surrealista. Us imagineu la conversa quan tu veus allà la teva família que t'està esperant i t'estan dient això? Bé. O casos com un avi i un net expulsats d'un talgo perquè la revisora va considerar que l'ofenien parlar-li en català. La revisora després va ser multada per la pròpia empresa. És a dir, no tots aquests casos es queden sense sanció. Tot això són exemples, però el que és important és que il·lustren categories. Mireu, entre l'any 2003 i l'any 2013 hi ha hagut una pèrdua molt important d'espai d'ús de la llengua catalana en serveis d'aquest tipus en el món socioeconòmic. Mireu, més de 400.000 persones han deixat de parlar català amb els metges. Més de 500.000 persones han deixat de parlar català a botigues i petits comerços. Gairebé 600.000 persones han deixat de parlar català a les grans superfícies i més de 600.000 persones a oficines de bancs i caixes. És a dir, parlaven català, les xifres del 2003, i havien desaparegut, estaven parlant o català i castellà o només castellà 10 anys després. Per tant, aquí hi ha un problema molt seriós. Acabo ja. Esforços per facilitar l'ús. N'hi ha alguns des de l'administració catalana, però des de l'administració espanyola bàsicament segueix la tècnica que ha explicat aquest matí l'Eva Pons. Cada vegada més hi ha normativa que diu que s'ha d'utilitzar, s'ha de conèixer o fins i tot s'ha de fer servir una terminologia específica en castellà i si es vol alguna altra llengua la pots posar de més a més. Amb la qual cosa es condueix als usuaris a no poder utilitzar la llengua perquè els treballadors que estan de cara al públic, per exemple, no la poden fer servir. Ho deixaré aquí. Si voleu, després ja acabarem de comentar més coses. Moltes gràcies. Ten a palabra o Bernat Joan y Marí para falarnos do catalán nas Illas Baleares. Con a ventaxa que moitas cosas se dixeron xa. Efectivament, parlar del català a les Illes Balears és, en molts aspectes, repetir dinàmiques i aspectes que ja han estat comentats per en Xavier Vila. Jo voldria abundar en alguns aspectes que crec que són importants alhora en la qüestió dels equipaments culturals i de les indústries culturals, en aspectes que han anat evolucionant no sempre millor des de l'inici de la transició. Fa poc hem celebrat els 40 anys del Congrés de Cultura Catalana, en què, enllaçant el darrer any de vida del dictador Franco i el primer any de la transició, des dels diferents territoris de llengua catalana es va intentar bastir un projecte cultural comú que d'alguna manera afermés l'espai cultural que forma el domini lingüístic català. En el seu moment es va treure el tabú de la manca de connexió entre els diferents territoris de llengua catalana. Teníem referents culturals importantíssims en aquest sentit, com per exemple Joan Fuster, que des del País Valencià havia teoritzat intensament sobre aquest espai cultural propi. Després s'estableix l'estat de les autonomies, es marquen una mena de fronteres interiors que artificialitzen unes determinades relacions entre nosaltres i es treu d'alguna manera de l'imaginari col·lectiu la idea que entenc que és fonamental de l'existència d'un mercat cultural de 12 milions i mig d'habitants. La producció passa a regionalitzar-se
i s'entrebanquen les interrelacions, diríem, fluides i fàcils, com serien previsibles en qualsevol país normal i en qualsevol cultura normal, entre els diferents territoris que compartim aquesta llengua i aquesta cultura. De manera que avui dia la producció editorial, per exemple, al Principat de Catalunya és relativament coneguda, relativament, a les Illes Balears, però és molt difícil que les editorials de les Illes Balears arribin per circuits regulars i de manera habitual a Catalunya o al País Valencià. És a dir, hi ha una compartimentació autonòmica en comptes d'obrir un mercat, com deia, de 12 milions i mig de parlants que d'alguna manera oferiria a tots plegats unes oportunitats més clares i més efectives. Dic això perquè és un aspecte que no està específicament tractat en la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries només quan es tracta de difusió transfronterera, però no se n'ha parlat en un aspecte que entenc que és molt important, que és la realització, la constitució de fronteres interiors, que fan que de vegades els productes culturals entre aquells que compartim llengua i cultura tinguin uns intercanvis més difícils que no amb altres àrees del món i que aquesta interconnexió no sigui fluida. Per mi és un aspecte molt important perquè ens ha reduït el nostre potencial d'expressió cultural, de consum cultural i d'interrelació entre tots nosaltres. I crec, i ja és una cosa que no té a veure massa amb aquest fòrum, però sí que hi té a veure si volem que hi tingui a veure, crec que això s'hauria de veure reflectit també en la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. Per què? Perquè es fa a d'altres estats d'Europa, és a dir, hi ha altres llocs on s'intenta fer aquest tipus de compartimentació perquè no tots els parlants d'una llengua minoritària o d'una llengua minoritzada puguin compartir productes culturals en plena llibertat. És una cosa que ara que Europa s'està obrint una mica a altres àrees o que ja tenim territoris com Transilvània o d'altres dins la Unió Europea, doncs mereix la pena de fer-hi una reflexió. I de fer-hi una reflexió pensant no només en relació transfronterera entre estats, sinó en establiment de fronteres més o manco artificials dins els estats. Cosa que des del meu punt de vista va absolutament en contra de l'esperit de construcció europea en general, perquè l'esperit de construcció europea en general és trencar fronteres, superar fronteres, col·laborar entre semblants i col·laborar entre diferents, establir xarxes fluides d'interrelació, no obstaculitzar aquests intercanvis, pensant fins i tot en un horitzó futur de construcció d'una ciutadania europea, pot ser dins un futur Estats Units d'Europa. Bé, doncs tot això pot quedar triturat dins un espai molt específic i molt concret d'una cultura minoritzada. I aquest és una mica el sentiment que tenim des de les Illes Balears. Per això ens meravellam de coses que són molt senzilles i que haurien de passar amb tota normalitat. Recordo que quan vaig arribar a Frankfurt l'any 2009, en què a la Fira del Llibre de Frankfurt, la més important del món, la cultura catalana, la literatura catalana era la convidada d'honor, la sensació que em va fer veure les obres de Jaume Cabré traduïdes a l'alemany, trobades als quioscos o posades en magnífics cartells en els autobusos a la ciutat de Frankfurt. Clar, això no hauria de tenir res d'estrany. El fet que a un de nosaltres ens pugui causar aquesta emoció vol dir que estem en una situació que necessàriament l'hem de superar. Aquesta compartimentació també fa que productes culturals molt interessants siguin desconeguts, ja dic, dins la nostra pròpia àrea lingüística. Jo que sé, a Mallorca hi ha una o dues editorials que fan traduccions magnífiques de literatura universal que d'altra banda moltes vegades queden curtcircuitades dins l'espai cultural català i que mereixen moltíssim la pena, vull dir, etc. Si ens poséssim a exposar casuística en aquest sentit, doncs en podríem exposar molta i de moltes condicions i característiques.
Per tant, apunta aquest aspecte de la regionalització dins la mateixa cultura minoritzada com un problema important. En la mateixa línia, doncs, hi ha la pertinença de les Illes Balears a l'Institut Ramon Llull, que fa com una mica com el riu Guadiana, no?, dels nostres veïns ibèrics. És a dir, apareix i desapareix en funció de circumstàncies polítiques. Les Balears entren a l'Institut Ramon Llull, en surten, hi tornen a entrar, tornen a sortir i finalment hi tornen a entrar. Esperem que aquesta vegada sigui per molts d'anys, perquè l'objectiu de la promoció exterior de la llengua i la cultura catalanes entenem que ha de tenir un organisme que sigui participat per diferents governs, com és ara pel de Catalunya, pel de les Illes Balears i pel govern d'Andorra, i esperem que s'ampliï a tota l'àrea lingüística i cultural en un futur no massa llunyà. I allò que s'hauria de buscar en aquest sentit és estabilitat, és que aquesta vegada no sigui per 4 anys, sinó que no s'hagi d'estar patint contínuament per si ets o no ets dins aquest organisme de difusió exterior. Remarca això també per mostrar la fragilitat d'aspectes que arreu del món no pateixen d'aquesta fragilitat. Les cultures, diríem, que gaudeixen d'un mínim de situació de normalitat, no han d'estar pendents de si el teu govern autonòmic serà o no serà dins l'organisme de difusió internacional, de si es podrà accedir a la traducció de les obres fetes en català d'altres llengües, de si podrem ser presents a Frankfurt o allà on sigui, és a dir, de si hi haurà aquestes possibilitats o aquestes facilitats lògiques per qualsevol llengua i per qualsevol cultura. I en l'aspecte de la vida econòmica i social hi ha un aspecte que voldria remarcar, que és que tenim una llei de comerç que estableix una cosa que és molt elemental, que a més és mig copiada o copiada del tot, no ho sé, de la de Catalunya, cosa que a les Illes Balears ha passat moltes vegades, que es fa un agafa i enganxa d'allò que es fa, perquè les necessitats són semblants i perquè l'espai és semblant i per totes aquestes coses. Una llei de comerç que d'alguna manera estableix la corresponsabilitat entre els agents comercials i els ciutadans. És a dir, si els ciutadans tenen drets lingüístics, per tant, per exemple, dret a ser atesos en llengua catalana, hi ha d'haver una corresponsabilitat per part de les empreses. Com a mínim hi ha d'haver alguna persona que pugui atendre en català si on té aquest dret. Això no ha arribat a desenvolupar-se des del nostre punt de vista com pertoca, perquè és relativament freqüent i tampoc no cal entrar ara en casuística, trobar-se sense que com a consumidors es pugui accedir en els serveis o en els béns en llengua catalana. Sobre l'etiquetatge ja en Xavier Vila ha comentat aspectes que són clars i que són interessants i que d'alguna manera entenc que afecten el conjunt de la comunitat lingüística, i sobre com el sector públic pot ser un agent de dinamització de la normalització lingüística dins els sectors econòmics i socials, he de dir que també, malauradament, depèn més del voluntarisme de departaments moltes vegades que no d'una planificació de conjunt que intenti afectar els drets dels consumidors dins l'àmbit socioeconòmic d'una manera global i que, per tant, exigeixi una corresponsabilitat per part dels agents socials, per part de les empreses, per part dels agents econòmics, de cara a fer possible que allò que es marca en una perspectiva legal des del moment que la llengua és oficial, perquè si no pervertiríem completament el concepte d'oficialitat lingüística, sigui efectiu també a l'hora que cada ciutadà pugui realitzar les seves activitats, les seves accions en la vida quotidiana. Som, per tant, a distància de complir, no sé si exactament la lletra, però sí que en qualsevol cas entenc l'esperit de la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries i entenc, i insisteixo, que s'hauria d'ampliar una mica aquest esperit parlant de l'acció transfronterera, però parlant també de la superació de les fronteres interiors, que per nosaltres són molt importants i molt determinants. Gràcies.
Moitas gracias. Sigue o turno para Adrià Martí Badia, que nos falará do catalán no País Valenciano. Molt bé, doncs, moltes gràcies. M'estalviaré presentació perquè ja he intervingut i simplement un xicotet context perquè ens situem, un breu context. Els articles 12 i 13 al País Valencià estan regulats a partir també de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià de l'any 1983, que és la llei que vaig comentar en l'apartat d'educació, és a dir, al País Valencià no tenim una llei de normalització lingüística o una llei, ara també es parla d'una llei d'igualtat lingüística, com li vulgueu dir, però vaja, no tenim una llei d'aquest tipus. Tenim la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, que és de l'any 1983, i la intenció del govern actual, almenys és el que han dit públicament, és desplegar aquesta llei. En cap cas parlen de fer una llei de normalització lingüística o d'igualtat lingüística, que és el que nosaltres com a entitat social és el que considerem que és el que cal. Dit això, ja només el nom ja ho indica, no? Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià. Per tant, en teoria, sobre el paper, regula l'ús i l'ensenyament, però sobre el paper. Per què? Doncs perquè si entrem al cos de la llei, és una llei que sobretot, m'atreviria a dir que quasi exclusivament, regula l'ensenyament valencià. L'ús és un aspecte que apareix al títol de la llei però que no està desplegat. Aleshores, dit això, ja us podeu imaginar partint d'aquest punt, ja us podeu imaginar quina ha sigut la situació, sobretot durant aquests darrers 20 anys. Evidentment, l'últim informe del Consell d'Europa, en aquest cas sobre els articles 12 i 13, parla, literalment, dona exemples concrets. Sobre articles 12 i 13, el quart informe diu que el govern no va proporcionar més informació al quart informe, es compleix parcialment i insta les autoritats espanyoles a que incloguen informació específica sobre aquest compromís en el proper informe, es compleix parcialment, desitgem rebre informació addicional de les autoritats, la comissió d'experts no ha rebut cap informació rellevant en virtut d'aquest compromís, es compleix parcialment, demanem a les autoritats que proporcionessin més informació i exemples actualitzats, i així una i altra vegada. És a dir, i com ja hem escoltat abans al company del Consell d'Europa, sembla que és... Jo reconec que no m'he llegit dels anteriors informes, el primer, segon i tercer informe, però sospite que aniran en la mateixa línia. És a dir, no deu haver cap novetat perquè si no s'haurà visualitzat, s'haurà visualitzat en els últims anys. Aleshores, constatem aquesta manca de realització, de compliment d'aquests dos articles, en general, en els dos articles, i el que sí que també cal constatar és un especial, podríem dir, greuge o mancança en el que és l'apartat més en l'article 13 que en el 12. És a dir, el 12, activitats i equipaments culturals, més o menys, moltes vegades amb el treball d'institucions públiques que no la Generalitat Valenciana ni les diputacions, sinó, per exemple, les universitats públiques, o almenys algunes universitats públiques, no totes, tot s'ha de dir, ajuntaments, malauradament no els ajuntaments de les grans ciutats, que són els que tenen els grans pressupostos i els que tenen més acció o més possibilitat d'acció, i en aquest sentit, l'informe el que sí que indica moltes vegades és que planteja com a activitats fetes per l'Estat, se suposa, activitats fetes per institucions, sí,
però, doncs això, podríem dir, entre cometes, institucions no vigilades o no controlades pel govern de l'Estat, no? Podríem dir-ho d'una manera planera. En aquest sentit, el que sí que és, deia que el que sí que és més alarmant és l'article 13 i bé, no és el moment ara sí de fer-ho, però sí que es podria fer doncs, un informe detallat i exhaustiu de vulneracions reiterades en la línia de les que ha comentat el company Xavier fa un moment, a empreses privades sobretot. És a dir, imagineu-vos si la impunitat que s'ha dibuixat aquest matí a les administracions públiques de quina manera és flagrant, imagineu-vos com pot ser en una empresa privada. És a dir, en qualsevol tipus d'empresa. Nosaltres, de fet, a l'Oficina de Drets Lingüístics d'Escola Valenciana hem rebut també moltes queixes d'aquest tipus d'usuaris de TripAdvisor o de moltes empreses privades que ens diuen, escolta, mira, m'ha passat això, és que m'han contestat que literalment, de fet, suposo que ja deu ser una resposta d'aquestes que tenen copiades, no? Control-C i Control-V, no? I copien i peguen i ja està. I aleshores, en aquest sentit, doncs, sí que és molt preocupant aquesta situació i davant d'aquesta conjuntura, aleshores, què ha passat en aquests anys al País Valencià? Doncs molt senzill. Bé, molt senzill o no, però és el que ha passat. Doncs que la societat civil ens hem organitzat com hem pogut i hem sabut, amb mancances i amb encerts, i doncs, entitats com la nostra, com Escola Valenciana, com Acció Cultural del País Valencià o com Plataforma per la Llengua o d'altres, doncs, evidentment, des de la nostra capacitat doncs, hem anat fent. I hem anat fent en el sentit que hem fet el paper moltes vegades i en part encara el fem el que hauria de fer una administració pública, en aquest cas de cultura o d'ensenyament. I què és això? Doncs oferir serveis tan bàsics que no tenim al País Valencià encara, com pot ser, sí que és cert que el govern actual ha anunciat, per exemple, una creació de l'Oficina de Drets Lingüístics. És a dir, això s'ha anunciat. El govern valencià la va anunciar fa no res. Encara no està activa, però l'ha anunciat. D'acord, perfecte. Però ahir el dubte és amb quin règim sancionador? És a dir, quines sancions aplicarà aquesta Oficina de Drets Lingüístics quan vaig a un usuari vexat per una qüestió lingüística? Serà una palmadeta a la cama o a l'esquena i s'acabarà ahir? O hi haurà algun tipus de... Perquè, clar, si no hi ha... Això és de dret, ho sabeu, els juristes ho sabeu molt millor. És a dir, si es quedarà ahí, no? En el titular de premsa, no sé, esperem que no, però vaja, tenim aquestes reserves perquè la llei és la que és i no preveu cap règim sancionador. La llei d'ús ensenyament del valencià no té cap règim sancionador, d'acord? Doncs, en aquest sentit, ja dic, un exemple és l'Oficina de Drets Lingüístics, altre exemple, són exemples tan bàsics i tan necessaris en una llengua minoritzada que, sincerament, em fa de vegades vergonya fins i tot dir-ho públicament, però és que és així. És a dir, per exemple, fer un programa tan senzill com és voluntariat lingüístic. És a dir, juntar un aprenent amb un parlant de la llengua i que parlen entre ells. Evidentment, d'una manera regulada, amb un material que els donem, sobretot als aprenents, amb unes hores de conversa, pautades, etc. Però, és a dir, parelles lingüístiques. Doncs això nosaltres li diguem, és un programa que fem en la nostra entitat que es diu Voluntariat pel Valencià. Doncs això no existeix, no? O sigui, no existeix de manera governamental. Ho hem hagut de fer. Per exemple, no sé, un altre programa com el Cinema en Valencià. Evidentment, el cinema, doncs, si la gran inversió que ha hagut al llarg dels anys a Catalunya, en la qüestió en el cas concret del cinema, que han sigut molts diners, evidentment sempre poden ser més i millor, però vull dir que aquesta inversió i els resultats, malauradament, han sigut els que han sigut. Doncs imagineu-vos al País Valencià on, en el cas del cinema, per exemple, en concret, no ha hagut cap tipus de subvenció mai, ni per a subtitulació
ni per a doblatge ni per a producció d'aquest tipus. Aleshores, un altre programa que tenim a la nostra entitat que es diu Cinema en Valencià, és tan senzill com això i és tan senzill com ho fem de diferents formes. Una, el cinema a l'escola, que és parlem amb les escoles, els oferim de manera gratuïta evidentment, això ho parlem amb els centres, és la direcció i els mestres dels centres que han de col·laborar, si no, evidentment, és impossible, si no, gràcies a ells no seria possible. I aleshores, nosaltres pactem o convenim amb els grans cinemes alguna projecció, per exemple, durant una setmana, doncs la pel·lícula X, Gru, per exemple, una que potser ara s'estrena i que segurament la farem quan comenci el curs perquè solen fer pel·lícules que estan vigents, perquè si no ja sabeu que evidentment no té cap sentit, no? Ja l'hauran vist en castellà, segurament. Doncs projectar aquestes, és a dir, organitzar aquestes visualitzacions de pel·lícules que tenen un preu simbòlic que d'alguna manera el que serveix no és tant per a finançar la projecció, perquè no se financia una projecció, perquè no anem a fer pagar una entrada als xiquets, sinó, evidentment, hi haurà molts pares i mares que amb tota la raó del món no podran accedir a aquest, entre cometes, privilegi que, com pot ser, malauradament per a molts, anar al cinema, no? O, no sé, o la gira de música en valencià, doncs tan senzill com un circuit de grups de música en valencià, tan senzill com això, posar-los en contacte, és a dir, crear xarxa, que es coneguen entre ells, que poder dur-los a les comarques i als pobles, i això, a poc, ha fet, podem dir humilment que hem contribuït, de fet, això ho han reconegut, a que grups que ara estan molt consolidats o que ja no estan, com Obrim Pas, com La Gossa Sorda, com Espencat o com tants altres, doncs han nascut o han crescut en aquest context. I això, evidentment, no ha existit i això ho hem hagut de fer la societat civil. I podria parlar de més projectes, però vaja, el temps és el que és, però bàsicament aquest és un poc el resum de la situació fins a, com en la qüestió de l'ensenyament, fins a juny de 2015. A partir de juny de 2015, doncs, com ja sabeu, hi ha un canvi de govern, hi ha un canvi de color polític i això el que sí que fa, almenys amb dades, és cert, i ho hem comentat, alguns companys ho hem comentat, que el fet d'invertir, evidentment, en diners, els resultats no són d'avui per a demà, sinó que són a mig termini o, en alguns casos, a llarg termini. Per tant, doncs, per exemple, el pressupost de 2015 del Partit Popular i el pressupost de 2016, és a dir, el pressupost del nou govern, segons les fonts oficials consultades, doncs, el pressupost per a la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme passa a ser de 13,2 milions d'euros, d'acord? Que no és cap meravella perquè som 5 milions, un poc més de 5 milions d'habitants, és a dir, estem en uns 2,57 euros per habitant, per tant, no és cap meravella, però imagineu-vos la dada, la inversió és d'un 97% més d'inversió que respecte d'un pressupost a l'altre. És a dir, vull dir, estem parlant, clar, és que, i ahir la conclusió quina és? Doncs és molt senzill, veníem de fer una travessia del desert, venim del desert durant 20 anys i aleshores comencem a veure l'aigua i comencem a veure l'ombra un poc de les palmeres. I aleshores esperem que aquesta ombra, com ha comentat abans el company Bernat, doncs aquesta ombra siga una ombra ja tupida i de bosc i que ens puga donar caliu i tapar-nos un poc de les inclemències del temps, dels temps polítics, però això malauradament doncs al País Valencià, almenys, vaja, jo no soc sociòleg, però almenys, malauradament, no passa per una gran part, almenys de l'arc parlamentari, no vull parlar de la societat, però almenys de l'arc parlamentari, que és el Partit Popular, que encara és el partit, encara que no governa, és el partit més votat, vull dir, encara ho és, encara que no governa. És a dir, aquesta hegemonia que ha hagut al País Valencià ara s'ha vist qüestionada perquè ha perdut electoralment, o parlamentàriament, podríem dir, però és una hegemonia que encara hem de veure si realment ha acabat de caure i de trencar-se o no, o esperem que no,
O pot passar també el que passa a les Illes Balears o el que us ha passat que cada 4 anys tenim allò de entrem, eixim, tornem, no? I això és una pèrdua de temps, és una pèrdua de diners dels ciutadans, de tots nosaltres, i és una pèrdua d'esforços i de forces. És a dir, al final jo entenc que hi ha gent que diga, escolta, jo estic fart ja de sempre el mateix perquè és el mateix que van fer fa 4 anys o el que reivindicaven fa 8, el que és un poc la pel·lícula aquesta del Dia de la Marmota, no? Aleshores, doncs, com a conclusió, doncs, simplement això, no? Un poc, reafirmar un poc doncs, que del lloc on venim, dels canvis que s'estan produint, que sí que són molt positius, perquè així, doncs, molt breument, doncs, sí que s'estan produint ara inversions en aquest pressupost de 13,2 milions i en el pressupost de 2017, que encara no han dit la xifra de política lingüística, sí que han dit que augmentarà, però no han dit la xifra, sí que es preveu, doncs, recursos per a traducció, per a edició de llibres en català, per a investigació en català, etc. Doncs, per exemple, una qüestió tan senzilla com també un segell de qualitat de les empreses, que això tinga unes bonificacions tributàries, és a dir, de taxes per a aquelles empreses que complisquen amb qüestions mediambientals, però també, no menys importants, amb qüestions lingüístiques. Doncs, a poc, com deia, anem avançant, però esperem això, que el proper, si ens tornem a veure en uns anys, per avaluar el següent informe, puguem constatar que aquests canvis continuen avançant, és a dir, continuem a la normalització i, per tant, que la salut, en definitiva, de la llengua i, en aquest cas concret, del compliment de la Carta Europea, que és pel que estem, a poc es vagi materialitzant. Moitas gracias. Ten agora a palabra Alberto Barendarián para falarnos do caso do éuscaro, tanto no País Vasco como en Navarra. Bueno, arratsaldeon. En realidad yo venía a hablar del caso del euskera en Navarra, pero Belén Uranga, que era la que tenía que estar, por un pequeño problema de salud, no ha podido estar. Entonces, bueno, voy a intentar yo rellenar de alguna forma su papel. Bueno, está bien esto de hablar después del de Valencia, porque siempre se suele decir que Navarra y Valencia, por lo menos en temas lingüísticos, tienen muchos puntos en común, desde un punto de vista de autoodio de la lengua, de sentimientos como diríamos, de complejos, ¿no? Frente al vecino del norte y así, y bueno, hay cosas que ha comentado que me valen a mí también, porque por lo menos en el caso de Navarra se parecen bastante. Bueno, esta semana mismo ha salido un artículo, se ha hecho público empezaré por el tema de las actividades culturales. Ha salido una investigación, una beca, en la que un escritor vasco ha intentado cuantificar cuántos creadores hay en euskera, cuántos creadores hay. Os podéis preguntar que esto es más absurdo, ¿no? ¿Qué cosa, no? Bueno, pues es que nosotros siempre hemos dicho que muchas veces parece que hay más escritores que lectores en euskera, ¿no? Porque hay un activismo cultural en euskera realmente, que es curioso. Bueno, pues han salido 2.000 más o menos, 1980 o algo así. 2.000 creadores en los que entran escritores, traductores, artistas. Y bueno, teniendo en cuenta que los vascoparlantes, según la última encuesta, somos unos 800.000, bueno, creo que no está mal, ¿no? O sea, que realmente que hay una actividad cultural importante, muy surgida de pequeñas actividades, de pequeñas asociaciones, de pequeñas editoriales, que realmente es bastante rica, es de bastante buena calidad y bueno, luego el problema es que a ver si llega, ¿no? hacia esos 800.000, que esa es otra historia, ¿no?
Quería decir esto para decir que realmente el panorama cultural en euskera, tanto en Navarra como en el País Vasco, o sea, en Euskal Herria en general, bueno, pues no diría yo que goza de buena salud, pero es interesante, es dinámico, es joven, es bastante poliédrico, hay muchas cosas muy diferentes y bueno, tiene un relativo apoyo, un apoyo importante desde las instituciones. Como dije ayer, de las instituciones locales, de los gobiernos vascos, del gobierno navarro, de las diputaciones y, bueno, el firmante de la carta de esto normalmente brilla por su ausencia en estos temas, aunque no se opone. O sea, no es un problema que haya, bueno, pues poner trabas como en otros casos, pero bueno, realmente la política cultural o el fomento de actividades culturales o, es decir, lo que dice el artículo, ¿no? Promover actividades propias, facilitar las traducciones, integrar el euskera a las actividades culturales, asegurar la presencia de euskaldunes entre los programadores. Bueno, normalmente son trabajos que se hacen desde las instituciones locales y, bueno, yo creo que se hacen relativamente bien. En Navarra, por ejemplo, bueno, en cuanto a políticas que no son concretamente el gobierno de Navarra, o bueno, hay promociones y subvenciones a algunas películas en euskera, las pocas que se hacen, pero las que se hacen. Y bueno, hay organismos culturales, principalmente los navarros, que en cuanto a las webs están en euskera y tal. Pero bueno, sigue faltando, por ejemplo, pues revistas de temática cultural en general, se siguen publicando la mayoría en castellano. La mayoría de las exposiciones públicas son, bueno, en castellano, o sea, lo que es la señalética y estas cosas. En Navarra, por ejemplo, no hay partidas para la traducción, aunque las partidas para la traducción al euskera, las que da el gobierno vasco, pueden tomar parte, por ejemplo, editoriales que sean navarras, ¿no? En ese sentido no hay esa frontera interior que comentabais. Bueno, de alguna forma hay esfuerzos para bueno, de alguna forma borrarla, ¿no? Es importante en el tema de las actividades culturales lo que se ofrece, claro, y detrás de lo que se ofrece hay alguien que ofrece algo, ¿no? En el sentido, por ejemplo, los servicios de euskera locales juegan en Navarra un papel muy importante a la hora de ofrecer servicios o circuitos en euskera. Y bueno, hay que decir que hace 3 años o así, bueno, las ayudas a los servicios de euskera en Navarra en los ayuntamientos eran de unos 100.000 euros, lo que llevó a realmente dejar el esfuerzo de promoción cultural en las zonas rurales o los pueblos medianos o en manos exclusivamente de los ayuntamientos, lo que provocó problemas importantes en este servicio, pero bueno, con el último gobierno también se ha recuperado esa partida y creo que, por lo que me ha comentado Miquel, que anda en torno a los 700.000 euros hoy en día, lo que, bueno, es un soplo de aire para estos servicios, ¿no? El tema en lo que es la comunidad autónoma vasca, bueno, la política en general o los circuitos culturales, lo que es la infraestructura cultural está bastante bien cubierta. Hay grandes programadores en todas las ciudades y que programan regularmente programación en euskera. Y bueno, uno de los varias recomendaciones de la carta se hablaba, por ejemplo, del tema que creo que aquí se ha comentado también, el tema, por ejemplo, del audiovisual, los videojuegos y estas cosas, ¿no? Hace poco salió también otra información que me pareció bastante interesante, que era, bueno, hay un gran problema con el tema de la televisión, ¿no? El consumo televisivo, ¿no? Que se puede hacer desde
desde las lenguas pequeñas o no muy grandes, frente a todo el consumo audiovisual que nos invade, ¿no? Y cada vez nos está invadiendo más, ¿no? Todas las series y todos estos, ¿no? Bueno, leí un informe que más o menos me lo vais a comprar como os lo vendo, porque tampoco ni lo he contrastado ni nada, pero bueno, será bastante, creo que bastante aproximado. En ETV, por ejemplo, una serie de ficción, una teleserie que ha estado casi durante 20 años, que ha tenido un éxito enorme, sobre todo por varias razones, no solo por consumo, sino por lo que ha hecho por crear un lenguaje más o menos estándar para las series y por su duración, ha sido Goenkale, ¿no? Bueno, Goenkale, cada capítulo de Goenkale más o menos ya ha costado unos 50.000 euros, más o menos por ahí. Polseres Vermelles, creo que se dice, una serie de la televisión catalana que ha tenido mucho éxito, creo que se ha traducido al castellano y creo que había un intento de Spielberg, ¿no? Al inglés. Creo que andaba por los 100.000 euros cada capítulo. Otra serie danesa que ha tenido bastante éxito también, seguro más de una la conocéis, Bergen, 500.000 euros más o menos cada capítulo. Águila Roja, una serie española, creo que la Antena 3 se echaba, 1 millón de euros. Y lo que es Game of Thrones, o bueno, nosotros Tronudema o Juego de Tronos, 10 millones de euros cada capítulo. Claro, contra eso o frente a eso, ¿qué se puede hacer, no? Bueno, pues, por ejemplo, ETV va a empezar a programar a partir creo que de octubre o otra producción catalana, Merlín, creo que también ha tenido bastante éxito, traducida, por supuesto. Y bueno, hay bastantes esfuerzos para que series o producciones de televisión se subtitulen o se traduzcan, ¿no? Y bueno, es un intento de buscar por dónde sacar la cabeza, ¿no? En este mundo que es muy difícil hacerle frente, ¿no? Pero bueno, también está el tema de, hay una recomendación, el tema de política exterior y así. Bueno, está el Instituto Etxepare, que está haciendo trabajos, por supuesto, a nivel más modesto, que lo que es, por supuesto, Cervantes o incluso el Instituto Yul, pero bueno, pues para promocionar la cultura fuera de nuestras fronteras. Y bueno, en cuanto al tema de la vida económica y social, espero que me tomas en cuenta que yo tengo dos territorios, dos administraciones, un territorio pero dos administraciones. Entonces, bueno, es verdad que la vida económica y social, por supuesto, las competencias son así como en cultura hay bastantes competencias locales, sí, en el tema de vida económica y social ahí entran ya muchas empresas privadas que, claro, las competencias son menores y, claro, se nota la diferencia, ¿no? Por ejemplo, en Navarra, bueno, dentro de poco creo que se va a firmar si no se ha firmado ya, o está más o menos para firmar un acuerdo entre las administraciones de euskera en el ámbito del desarrollo económico-social, Navarra, País Vasco y la administración de Aquitania, que engloba el País Vasco francés, País Vasco Norte para nosotros. Y bueno, ahí el tema lingüístico, bueno, va a tratarse y ese tema de cooperación más allá de las fronteras es muy interesante en nuestro caso, ¿no? Porque realmente el euskera es uno y el territorio euskera es el que es, ¿no? Y no entiende fronteras, aunque esté partido en 3 administraciones. Entonces es importante, es fundamental ese tema de ponerse, de juntarse, ¿no? y de trabajar para quitar esas fronteras. Bueno, eso lo que hace poco era imposible. Por ejemplo, un consejero de política lingüística que para nosotros fue bueno, muy, muy célebre, como decimos nosotros. Bueno, fue una persona que defendió en algún foro de estos
bueno, que no había que ayudar a las lenguas, el mismo Consejo de Política Lingüística, que no había que ayudar a las lenguas pequeñas, que era a la gente realmente lo que le importaba era estudiar en alemán, ¿no? Y en inglés. Bueno, pues esta persona, por ejemplo, el gobierno de Navarra, cuando iba a Expolingües, por ejemplo, en París, la exposición de las lenguas, pues acabó llevando toda su publicación en castellano, claro, no llevaba la publicación en euskera, solamente llevaba la publicación en castellano del gobierno de Navarra, ¿no? Dejó de ir, por ejemplo, a la feria de Durango, la feria más importante de euskera, de publicación en euskera y tal, y bueno, esas cosas, por suerte, han pasado un poco al pasado, ¿no? Aunque demuestran muy a las claras que tiene que haber realmente voluntad política y para impulsar estas cosas y que muchas veces es muy frágil, ¿no? Todo esto. Bueno, resumiendo, en Navarra, por ejemplo, las grandes empresas, en su mayoría, por supuesto, en castellano, no hay políticas públicas para impulsar su utilización, el paisaje comercial y publicitario es cada vez más en castellano y, por supuesto, en inglés, no hay una oficina para defender los derechos del consumidor euskaldun. Bueno, en cuanto en la comunidad del País Vasco hay un caso muy paradigmático que fue el del Estatuto del Consumidor y Usuario. En 2003 se aprobó, pero en 2008 se actualizó el decreto para implicar a grandes empresas de transporte, telefonía, suministradores de energía y grandes superficies para pedirles que realmente que su información se tuviera en cuenta el euskera. Y el Observatorio de Derechos Lingüísticos hizo una valoración de grado de cumplimiento y concluyó que solo el 40% de estas empresas, estamos hablando del 5% de las empresas que operaban en el País Vasco, solo el 40% de ese 5% cumplía el decreto. Se dieron ayudas por 600.000 euros para comprar el decreto, pero en 2012 se cambió y el grado de cumplimiento se convirtió en voluntario, sin ninguna medida en caso de incumplimiento. Incluso los plazos de cumplimiento desaparecieron. O sea, bueno, voluntarismo total y bueno, ningún esto, ¿no? Entonces, bueno, por supuesto, habría que tomar medidas para respetar los derechos de consumidores y usuarios y promover medidas para que tanto la actividad económica como las actividades se utilizase el euskera. Pero es muy voluntarista y creo que en este caso de alguna forma supera lo que es la competencia local y por lo tanto lo hace todavía muchísimo más difícil de cumplimiento. Eso es. Moitas gracias. Ten a palabra xa para pechar esta quenda Xaquín Loredo para falarnos do caso do galego. Bueno, primeiro, boas tardes a todos e a todas. Quero comentar e decir as gracias á organización por invitarme a expoñer a miña valoración sobre o punto 12.13. E para comezar, quería dicir que cando Fernando Ramallo comentoume o de valorar estes puntos, o punto 12, o das actividades culturais, o primeiro que pensei foi esta parte a mí non teño moito coñecemento. Non é moi precisamente o meu punto forte. Despois, cando comecei a afondar e vin todo en profundidade, dixen, pois mira, mirando todo o resto dos artigos, como se foi vendo a todo o largo de destes 2 días, dicindo todo, e todas as exposicións acerca do punto do galego, que se a educación, que se a administración, que se tal. Pois o punto 12, pois en realidade tampouco non se pode facer unha valoración negativa, como tal. De feito, no informe anterior, todos os puntos que aparecen no punto 12 salen como unha valoración positiva. De feito, recollendo todo o que acabades de dicir aquí, eu estive mirando e analizando todo o que tiñamos en común. Por exemplo, recollo o de Xavier, casi teño un discurso moi semellante ao que ti tiñas. Estaba mirando, estaba apuntando e dixo, pois é moi semellante, sobre todo no punto 12. E por que? En realidade,
A cuestión de fondo é aquí cal é. En realidad, para min, o punto forte aquí é dicir, as empresas culturais nestes momentos están en un proceso de transformación brutal. Falar de como eran as empresas culturais a inicio deste século, como están agora, é totalmente é abismal, o sea, unha cousa totalmente diferente, xa non é así, o sea, os cambios tecnolóxicos que houve neste tempo, a globalización para elas, todo este tipo de cambios foron brutais. Todos estos acompañados con unha crise económica que afectou como afectou e que aínda están sufrindo todas as empresas culturais. A cuestión de entón da valoración deste punto 12 quizáis é cuestión de grau. Porque a crise económica nestes anos afectou que, como nestes momentos a actividade cultural xa se pode poñer un número, porque xa se pode valorar en realidade, pois a actividade cultural aporta sobre entre 1 ou 2% sobre o Produto Interior Bruto, que é como se fala en Galicia, máis ou menos. Entre 1 ou 2 puntos, máis de 600 millóns de euros, que máis ou menos. Entón, a partir de aí, bueno, ten ese valor, dices, pois, non chega o momento da crise económica e dices, pois, en realidade, este é o valor da cultura, pero frente a outro tipo de cousas que onde podemos recortar. E, en realidade, o recorte foi o que foi. Estamos falando de que a media nas todas as comunidades económicas, en todas as comunidades, foi do 50%. Do 50% a nivel de autonomía. En Galicia, creo que está entre 2008 e 2016, creo que estamos falando. En Galicia, creo que estaba alrededor do 47%, se non me equivoco. Mentres a nivel municipal, curiosamente, o retroceso foi moito menor, que estamos falando, creo que andaba sobre un 30 e pico. O sea, que o sostén están nos... Aquí foi máis na parte municipal incluso que na autonómica. A cuestión é, se pode facer todo o mesmo con un 50% menos de inversión pública, da administración pública? Se pode facer o mesmo e o sostén, se pode soster todo isto igual? Sí, se poderán facer, pero igual non se pode facer todo o mesmo e todo isto vai nos sufrir toda a industria cultural. De feito, sufriu-no. De feito, houve moitos peches, moitos pecharon e ainda non se está recuperando. Ainda que estes últimos 3 anos a inversión estabilizouse, pero estabilizouse sobre a parte baixa do rango de inversión. Non, porque últimamente se fala, non, es que xa estamos saindo de tal e a inversión estabilízase, pero estabilízase por abaixo, non estabilízase para subir. Un exemplo claro, por exemplo, é aquí en Galicia, referíndome ao que ti te referiste sobre política lingüística, e xa se falou antes, a inversión que hai na Secretaría de Política Lingüística, falando, pasamos de os 23 millóns de 2008 aos 6,7 actuais. Evidentemente, non é exacto porque quitaronse algunhas partidas de gasto que agora non están incluídas. Non se pode incluir e facer extrapolacións exactas. Por outra banda, as industrias tiveron que adaptarse e unha das adaptacións é teño que sobrevivir. Para sobrevivir teño que meterme nas reglas de mercado e as reglas de mercado aplicadas ás industrias culturais son o que son. Eu teño que vender. E, polo tanto, para vender, teño que adaptarme ao que hai. E que pasa en Galicia? Que é diferente, por exemplo, que pasa en Cataluña? A quen lle vendes? Estamos falando con unha poboación de 2.700.000 habitantes, alrededor, máis ou menos. Creo que estamos falando con unha población moi dispersa, moi envellecida, con máis de 30.000 núcleos de poboación. Claro, é diferente poder vender un núcleo urbano moi agrupado que poder. Entonces, a dificultade a maiores que ten estas empresas culturais aumenta e todo eso o sufre tamén a lingua. Porque o que van a decir é, para vender, igual a lingua non é tan importante. Igual podemos deixalo de lado e tirar máis para adiante. De feito, hai un comentario de unha das empresas audiovisuais daqui, de unha das grandes empresas que di, a miña liña de actuación principal nestes momentos
é a produción en inglés. A miña produción en galego non me interesa tanto porque eu busco audiencia e a audiencia está en inglés. Eu coñezo e teño experiencias previas de persoas que para publicar, digo, galegofalantes con unha competencia maior en galego, que digo, non, eu escribo en castelán porque prefiro escribir en castelán porque teño máis audiencia. Desde o punto de vista do teatro, que sempre foi un punto forte desde o punto de vista da identidade da lingua en Galicia, se está comenzando a falar xa de que en realidade a lingua igual xa non forma parte da identidade. Igual agora, se non... Estou escoitendo fai pouco unha evolución. En realidade, se non hai galegofalantes, en realidade o teatro debería ser en galego. Mais ou menos. Por que nós debemos ser o ralentí, o que defenda a lingua, o que debe... Entón, o que escoitei, por exemplo, nas jornadas de fai poucos días aquí no Consello, que o que falaban realmente, o que se necesitaba, era dun proxecto estratégico e integral para a cultura e para a diversidade lingüística e cultural, onde a diversidade lingüística e cultural fora un dos eixos principais. Despois, un pouco sectorizando, hai como diferentes sectores. Por exemplo, o sector do libro, a publicación en galego non é maior, ou seja, os últimos datos do ISBN se fala de que a publicación en galego está entre o 50 e o 67%. Moita publicación está en determinados tramos. Está o que tamén falaba desde Cataluña, está na publicación infanto-juvenil. Bueno, máis infanto que juvenil, en realidade. Porque meteron todos na mesma categoría e despois vas a ver o catálogo e, en realidade, juvenil non hai tanta. De feito, é unha das cousas que se queixan na universidade, que non hai fin. Pero, evidentemente, desde a Consellería de Educación hai políticas de aí, invírtese cartos para a publicación, invírtese cartos para a esterilización, na traducción de libros de galego para o exterior e o contrario. Despois existe unha... Despois, bueno, pasando... Existe unha rede de teatros de Galicia onde existe unha gran profusión da lectura en galego. E despois tamén no cine, por exemplo, no visual, tamén temos os mesmos problemas que falabas todos vos. En realidade, o que non existe é a subtitulación. Non existe, ou hai moi pouca, ou se produce moito delo desde a parte da pouca produción en galego en cine, que é alrededor dun 37%. Despois, por outra banda, o subtitulado non existe, existe moito desde iniciativas locais, máis que de iniciativas de arriba. Por exemplo, Cinema Compostela ou aquí, ou un festival tamén promove o subtitulado por parte deles. A nivel musical tamén anda por aí, o sea, hai moi pouca iniciativa en galego para promover a música en galego, non música cultural, porque, claro, para este afán das empresas culturais de vender, incluso o inglés empieza a priorizar sobre o castelán, ainda que existen festivais promovidos de música publicada únicamente en galego, como a de Concello de Pontevedra. Bueno, e pasando ao seguinte artigo, porque con 2 minutos me va a dar tempo nada, aquí vou centrar no sistema bancario e no hospitalario, en 2 aspectos. Mira, o sistema bancario aquí o que se produciu, bueno, como no resto do Estado, do Reino de España, se produce unha reestructuración bancaria. Aquí nos estamos quedando con moi poucos sistemas bancarios. Os poucos sistemas bancarios que había en Galicia están desaparecendo. Queda un propio, que de unha propia banca que, aparte que foi comprado e ten xa o que sería comprado desde o exterior
Isa non é propiamente titularidade galega, despois está o que é coñecido por todos que acaba de suceder co Banco Popular, que a súa vez compraba o Banco Pastor, que era de iniciativa galega. Agora ti analizas o que sucede nun banco e, excepto ese banco que era antes de titularidade galega, a maior parte está castelanizado de arriba abaixo. Un exemplo moi claro é, por exemplo, coas cláusulas Chan. Agora hai unha renegociación con cláusula Chan e ti te ofrecen ou non te ofrecen que ti vayas coa cláusula Chan. Se ti vas ata ali e tal, e pides que te piden a renegociación da cláusula Chan en galego, din, se queres xo facemos, pero o tempo che corre. Tes un tempo para contestar. E saberemos se te chega en tempo. E iso xa me comentaron desde varios sistemas bancos, desde diferentes bancos. O sea, a documentación é prácticamente en castelán, a atención é prácticamente en castelán. As páxinas web, excepto un, que parte da inicial é todas en castelán. El sistema hospitalario, esa se comentou pola mañá, é reincidente. Está aumentando, a verdade, o uso en determinadas áreas dos sistemas hospitalarios, porque hai como unha política diferente. Teño falado durante estes días cos hospitais e con persoal que está traballando ali, dices, mira, en esta área se fai desta maneira, en esta área se fai desta outra, en esta área se fai outra, tal igual. Atención, basicamente, en castelán, especialmente na parte de médicos. A medida que vais baixando no tramo de estatus, pode ser que o nivel de tratamento de uso en galego aumente. O a nivel de escrita, según a área que te trates e según o destino que es esa, pode ser nunha lingua, pode ser noutra. Curiosamente, cando é o destino cara a Xunta de Galicia é en galego. Sempre, eso sí me dixeron. Cando nos enviamos para a Xunta de Galicia ou para a Administración, a destino en galego. E despois hai outras áreas que únicamente o fan en castelán. E algo así debe estar ocurrindo porque mes pasado, desde o Serga, desde a Consellería de Sanidade, enviaron un aviso a todo o Servicio de Sanidade dicindo que deberían comenzar e seguir a normativa aplicada sobre eso de de utilizar o galego como uso. Cousa que nin se leu, polo que me estiveron comentando de que se fixera. Habría que facelo de outra forma e de outro sentido. Despois, hai unha cousa que é moi importante, igual se non se ten en conta no que é na vida diaria, que é os sistemas intermedios. Ainda que agora mesmo hai un plan de promoción do tecido, non me acordo como exactamente, un plan de dinamización da lingua galega no tecido económico previsto como ese entre 2016 e 2020, con unha adjudicación de 5 millóns de euros, creo que está. Ainda non é nada. E onde hai unha cosa que é fundamental, por exemplo, para o tecido económico en Galicia, é que a maioría das empresas son pequenas e medianas empresas. Unha pequena mediana empresa necesita un sistema intermedio. Un sistema intermedio que lle leva a contabilidade e lle leva a laboral. Todos, iba a decir. A maioría deses sistemas intermedios funcionan en castelán. E non lle digas que non, porque o que te responden é o seguinte, e estou recollendo intervencións. O meu sistema informático non me permite emitir nóminas en galego. Si que xo podo facer e vale isto. En castelán vale isto e en galego vale isto outro. Non xo podo facer ou se xo fago, es que igual pode ir que vaya mal. E se ti te arriscas, pois vale. Pero tens que ter cuidado, porque despois te ven en inspección e te pode ter algún problema. De feito, tamén teño exemplos de empresas indo a asunto de inspección, falándolle en galego, entregándolle material en galego, e por escrito non, pero oralmente a persoa de inspección dicíndolle que, por favor, que lle cambiara. Iso que estaba escrito, que lle mandaran en castelán. E na intervención oral que se produce na inspección, de que cambiara, por favor, o castelán. Que, se non, non lle entendía.
Y eso no es una, dos, ni tres, ni cuatro, bastantes personas. Y como creo que me pasé y me quedó algo deslavazada la intervención, pero bueno. Moitas gracias. Teño que agradecer o esforzo dos relatores de seguirse o tempo, é verdade que o conseguiron. Teríamos tempo para unha ou dúas preguntas concretas e para xa darlle continuidade á seguinte charla, se é que houber algunha. Alguén quere facer algunha pregunta concreta? Pois se non hai pregunta... Sí. En relació amb l'Aranès, volia preguntar simplement quina és la relació que hi ha amb l'Institut d'Estudis Occitans? Quina és la relació que hi ha amb l'Institut d'Estudis Occitans i aquesta dificultat per a la relació amb el Congrés Permanent, sembla que es diu, d'Estudis Occitans o una cosa així, a què es deu, d'on prové aquesta dificultat o negativa i les implicacions que té des d'un punt de vista lingüístic o sociolingüístic. I simplement també parlant, no sé si això té relació amb les relacions internacionals o transfrontereres, en relació amb les observacions que ha fet en Bernat Joan, jo voldria fer referència al fet que crec que en l'article 7, que en tot cas no s'aplicaria directament al català, però hi ha una referència molt clara a la relació entre zones lingüístiques no necessàriament d'estats diferents, sinó zones lingüístiques que compartisquen varietats d'una mateixa llengua. I em fa l'efecte que amb una altra redacció això està en alguna banda també dels articles següents. De manera que ens podríem agafar també per denunciar o perquè reflectís aquesta manca de voluntat de l'Estat d'una forma i de les institucions de l'Estat. No oblidem que les comunitats autònomes són Estat i, per tant, aquesta negativa també s'ha d'atribuir, en el cas valencià, evidentment, de persecució sistemàtica de la comunicació transfronterera interna, doncs també s'hauria de denunciar. Però, en tot cas, aquesta seria la pregunta per a l'Occità, l'Aranès. Bé, és bastant complicat. Intentaré de ser breu. A veure, primera cosa, vist des de la perspectiva catalana, com que diríem l'acadèmia que té la responsabilitat normativa en àmbit català, ara n'hi ha dues, però essencialment és l'Institut d'Estudis Catalans, tendim a pensar que l'Institut d'Estudis Occitans també és una entitat normativa, no ho és. És una associació de promoció de la llengua. Això és una qüestió prèvia. Per tant, la relació de l'Acadèmia de la Vall d'Aran amb l'Institut d'Estudis Occitans és una cosa que no és particularment pertinent per la discussió. Les relacions personals són diverses, però hi són. Llavors, el Congrés Permanent de la Llengua Occitana es va generar a la Vall d'Aran. És a dir, des de la Vall d'Aran, en la legislatura anterior, es van fer, o l'anterior de l'anterior, és a dir, quan hi havia partits polítics diferents dels que hi ha ara, es va fer la iniciativa d'organitzar una entitat normativa que tingués el màxim suport social donat el context occità francès, que, com suposo que tothom sap, és molt precari en aquests aspectes. Doncs, des d'allà es va fer tot un procés constituent i es va arribar a aquest congrés permanent, que seria una entitat normativa, aquest sí, efectivament, que dins d'aquest context francès té el màxim suport concebible, és a dir, no reconeixement oficialitzat com el reconeixement que donen les lleis catalanes a l'Acadèmia Aranesa, però sí suport polític i financer en els termes de les regions franceses actuals, doncs de les dues regions occitanes grans, occidental, meridional, Nova Aquitània
i Occitània Pirineus Mediterrània, suport també d'altres entitats públiques, suport almenys nominal de la direcció francesa pel francès i les llengües regionals, la terminologia francesa i en part de la carta, etc. Llavors, el moment de generar l'acadèmia que preveia la llei de l'occità aranès a l'Aran, hi va haver gestions internes de persones concretes des de la Vall d'Aran per no sotmetre's a l'autoritat del Congrés Permanent de la Llengua. Això era una cosa que s'havia generat en part des de la Vall d'Aran i, de fet, la primera reunió que ho va engegar va ser des de la Vall d'Aran amb partits polítics diferents dels actuals que dominen a la Generalitat. Es va convertir, de fet, en una qüestió de gestions personals i d'enfrontament polític absolutament fora de lloc i el resultat és el que he dit, és a dir, tenim una acadèmia aranesa de la llengua occitana reconeguda per les autoritats catalanes amb una llei al darrere, etc., que no reconeix, de fet, l'autoritat normativa occitana. Hi ha tota una sèrie de detalls desagradables que no em puc estendre a donar ara, però el resultat és aquest. Llavors, com es pot dir que algú que no reconeix l'autoritat del cantó francès, constituïda que té professors universitaris, les màximes autoritats lingüístiques sobre l'occità, internacionals, etc., ha de fer un treball científic sobre l'aranès tal com estableix la llei, ha de fer el treball terminològic que preveuen els compromisos de la Carta, etc. La situació és francament grotesca, és un model de males pràctiques en política lingüística de la Generalitat de Catalunya, això s'ha d'afirmar aquí i on calgui, i crea una situació d'impàs que no sé pas com es pot resoldre. Muy bien, muchas gracias. Temos que deixalo aquí, estamos fora de tempo. Agradezco de novo aos ponentes as súas palabras e súa brevidade e damos pasos á seguinte sesión sin descanso. Moitas gracias.